Gràcies, presidenta. Bon dia, honorable conseller. En primer lloc, deixi'm, com a pirinenc i com a persona de muntanya, deixi'm felicitar el govern i agrair al govern la decisió que ahir va prendre de crear la Direcció General de Polítiques de Muntanya. L'objectiu de qualsevol govern ha de ser donar eines per a l'equilibri territorial dels territoris del nostre país i donar també l'oportunitat als ciutadans de Catalunya, visquin on visquin, de tenir bons serveis i de tenir qualitat de vida. Per tant, creiem que empoderar els territoris amb una Direcció General de Polítiques de Muntanya és molt i molt positiu. Fet això, parlàvem de les oportunitats pels ciutadans, visquin on visquin, també té a veure amb les comunicacions, i en aquest cas amb les comunicacions ferroviàries. Fa unes setmanes enrere, just al principi d'aquesta legislatura, de fet, el primer acte del president de la Generalitat, del president Puigdemont, va ser la visita a Lleida pels nous combois de la línia Lleida-Balaguer-La Pobla, una línia que fins l'any 2004 va ser gestionada i propietat de l'Estat i una línia on hi pesava fins al 2004 una espasa de Dàmocles important perquè els arguments de l'Estat és que era una línia no rentable, una línia que potser no valia la pena continuar tirant endavant. Avui la línia és una línia de futur, és una línia amb nous combois, amb inversions fetes, amb estacions que han estat renovades, que els han donat ús, etc. Per tant, des d'aquest punt de vista, volíem saber, perquè en les properes setmanes hi haurà novetats en aquest aspecte, volíem saber quina és l'opinió del govern respecte a aquesta qüestió i també vinculat en una altra línia ferroviària que doni accés a una vall pirinenca, que és la R3, la que va de Barcelona a Puigcerdà, on es triga més o menys 3 hores a fer el recorregut, més o menys el mateix temps que hi havia quan es va crear aquesta línia, fa prop de 100 anys, amb un dèficit important d'inversions, amb incompliments reiterats per part de l'Estat i amb estacions abandonades. Per tant, la pregunta seria com valora el govern l'evolució de la línia de la Pobla, gestionada per la Generalitat, versus com valora l'evolució de la línia de Puigcerdà, gestionada per l'Estat. Gràcies.